Bon dia a tothom, gràcies per la vostra assistència. La veritat és que aquest és un cap de setmana difícil per fer gaires coses, almenys aquí. Primer de tot, doncs, volia recordar aquest cap de setmana que hem organitzat. Ha sigut una jornada bastant completa. Ahir ja vam començar, de fet el divendres vam començar amb la pintada d'un mural al Parc Monar. Després, ja a la tarda va haver-hi alguns espectacles infantil, activitats per la mainada també en el Parc Monar de Quissal. El que passa que d'aquestes activitats el temps ja no ens hi va acompanyar més i ens vam haver de desplaçar tota la infraestructura cap aquí per poder continuar aquest cap de setmana d'activitats per la República i per la Llibertat, que és tal com l'hem plantejat aquest cap de setmana. Al vespre ja vam fer aquí un concert aquesta nit i avui seguim en aquest programa d'activitats, amb aquesta taula rodona que farem ara i després seguirem amb una arrossada i encara algunes activitats més durant aquesta tarda. Una mica la idea de tot plegat era recuperar tota aquella unió que va haver-hi l'1 d'octubre, que recordem a Quissal, amb tanta i tanta gent organitzada, amb tanta gent allò que es va sentir identificada en complicitat entre nosaltres, i recuperar el carrer, recuperar la capacitat d'organitzar-nos nosaltres mateixos i no parar, i també tenir un temps, com en aquesta taula de rodona, per parlar una mica entre nosaltres. Per aquest motiu hem convidat a diferents persones que ens ajudaran una mica a parlar una estona, a reflexionar i encarar el futur, de fet. Hem plantejat aquesta... Sí? Ai, perdó, no m'he presentat jo. Jo em dic Ramon Muñoz, formo part del casal saltenc independentista, que celebrem els 30 anys, i que hem organitzat conjuntament amb el Comitè de Defensa de la República de Quissal aquest cap de setmana. Com us deia, perdoneu, és veritat, m'havia de presentar primer. Ara sí, us presento a les persones que ens acompanyen. Un és en Paco Martínez, a la meva dreta, membre del Secretariat Nacional de l'ANC i de la sectorial de jubilats, també de l'Assemblea i de Somate. Al mig, la Gemma Geis, que és diputada amb Junts per Catalunya al Parlament de Catalunya. I al final, en Jordi Navarro, que és activista ecologista i és exregidor de l'Ajuntament de Girona amb la CUP. Què plantejarem en aquesta taula rodona? Bàsicament, 3 qüestions que ells d'alguna manera els posaran sobre la taula i després vosaltres també podreu intervenir. La primera de totes que els hi volem plantejar és com heu viscut el procés català, el creixement d'un moviment polític com aquest. I donarem la paraula als 3. Després us ho dic després o els dic totes 3 ara? Sí, després ho plantegem. Doncs començaríem així, en aquesta primera part, que vindria a ser, de fet, passat, present i futur, vindria a ser. I en aquesta primera part la pregunta que els trasllado és com heu viscut o com heu vist el creixement d'aquest moviment polític del qual formem part. Donem la paraula a en Paco Martínez. Yo soy Paco Martínez, yo os hablaré en castellano, nací en Madrid, parlo català, però al públic no tinc facilitat de paraula. Es la primera vez que vengo aquí, os agradezco que me habéis invitado y podria hablar del procés o del començar del procés o del començar de tot. Yo soy un animal político, siempre me ha gustado la política. En la clandestinidad no podía ver el sistema dictatorial que en aquel momento imperaba, era muy triste, muy gris, muy feo, y a mí siempre me ha gustado defender mis derechos laborales y mi libertad de expresión y mi libertad política, y en la clandestinidad pues estuve trabajando con el PSUC, una cédula del PSUC de mi empresa, y ahí empecé a defender el movimiento obrero, que en aquel momento estaba muy levantado, estaba en comisiones obreras,
y cuando empezó a aparecer los socialistas, la socialdemocracia, yo me encontraba más próximo a ellas y me pasé a la socialdemocracia, me pasé a la Federación Socialista de Cataluña. Formamos el PSC y el 38 hicimos el PSD-PSOE. Estuve con el PSC hasta el año PSC-PSOE, porque he viajado por toda España por mi trabajo, hasta el año 2000. Tragué de todo, creía que hacía algo por la libertad con ello, tragué con el café para todos, tragué con las libertades, la libertad, amnistía, estatut y autonomía, ¿os acordáis? La libertad la han convertido en una constitución que es corsé para muchos españoles. La amnistía la han convertido en perdonar a los verdugos, pero los muertos siguen enterrados en las cunetas. Y la autonomía es una gestora que nos sale cara y no hace más que gestionar la miseria que nos da Madrid. Todo eso fue decepcionándome, vino la loapa después del golpe de Estado del 23, pero cuando llegué al tema ya de que a Maragall le acusaban de no sé qué, lo hicieran ellos mismos el boicot por creer en un federalismo asimétrico, es cuando me di cuenta que Cataluña no tenía encaje en España. Entonces es cuando me convertí en independentista. La verdad es que hasta entonces he estado trabajando en la Asamblea, he estado trabajando en Súmate y veo el proceso muy esperanzador, muy esperanzador. Tuve mi, supongo, bajón en el momento que no se proclamó la República, no se proclamó la independencia. Ese fue mi bajón, sobre todo, muy fuerte, pero aquí estoy otra vez y aquí me tenéis para seguir luchando. Bé, jo no tinc tanta trajectòria per edat. Jo voldria començar explicant que fa una setmana vaig estar a Estremera i a Sot del Real, vaig anar a veure el conseller Forn, el conseller Rull, el conseller Turull, Jordi Sánchez, i llavors no tens molt temps per anar a veure totes les presons, però aquell primer viatge vaig fer aquesta visita i la veritat és que els consellers ens continuaven dient, els que ens deien al passadís el dia abans d'anar a la declaració del Tribunal Suprem, que sabíem tots que se'ls quedarien, aquests que ens deien que fem que tot això valgui la pena, que aquests dies de manca de llibertat. Aquesta és una frase que encara se'm posa la pell de gallina perquè encara me l'han tornat a dir fa una setmana i mitja i per tant amb aquesta esperança de que fem tot valgui la pena estem intentant treballar. Jo sempre he estat independentista, estava professor a la Facultat de Dret, moltes vegades quan anava als congressos de Barcelona em deien pero yo decía, Gemma, usted, digo, que es de trato fácil, agradable, con valores, pero ¿cómo puede ser usted ser de estas, no? I llavors vaig anar creixent, sempre havia intentat, havia esquivat la política, n'havia tingut possibilitat diverses vegades, havia dit que no. El 9N em va trucar l'alcalde Puigdemont en aquell moment i em va dir que m'havien proposat, diu, ja hi estaràs d'acord, estar a la comissió territorial de la Junta Electoral de Girona pel 9N, vaig dir que sí, que cap problema. I després, quan vam començar ja tot l'embat, diguem-ne, amb el 9N, vaig ser, crec que vaig ser la primera professora de la Facultat de Dret de Girona, que vaig formar part del col·lectiu Praga de juristes que estan fent aquesta enorme tasca i ja us dic que de l'àmbit jurídic no és especialment el lloc on trobis més reconeixement i el posicionament públic, que tenim molts, segurament tindrà conseqüències perquè a nivell espanyol ja t'has posicionat. En el meu cas, la cap de llista d'un golpista, i fixeu-vos a nivell espanyol tot això que suposa. Llavors, jo també ho veig amb molta esperança. Durant els últims 2 anys jo sempre era una mica, diguem-ne, crítica en el sentit que a vegades crec que els terminis que ens van marcar, les carreres són molt llargues, les dificultats ara les coneixem, diguem-ne, no? I per tant a vegades jo patia una mica perquè crec que havíem de ser molt, no prudents, però sí pensar que teníem un adversari molt fort i en aquest sentit, en Paco, que coneix les entranyes del que és l'Estat, tota la seva fortalesa, jo a vegades sí que patia perquè creia que en aquest sentit poder en 18 mesos no es podia fer tot allò i el del llei a la llei era una mica complicat entendre que el de la llei a la llei es podia. Ara bé, sempre crec que els catalans ho som, que intentem qualsevol cosa, hem vist quines són
pels pals, quina és la repressió i que han creuat el camí de l'arbitrarietat i que quan el creues ja no hi ha futur perquè ja no hi ha aturador i per tant, coneixent, jo crec que hem de trobar un moviment que tirem endavant. L'altre dia vaig estar amb el vicepresident Costa, vam anar al Tribunal Suprem i vam intentar entrar, perquè ara m'he donat d'alta com a advocada per poder anar a visitar els presos més que la família, doncs vam intentar entrar a la sala dintre del Tribunal Suprem, no ens van deixar, però sí que jo, diguem-ne, no m'hagués imaginat mai, quan veia aquella sala, doncs que allò ara per mi seria l'exemple de la injustícia, de l'arbitrarietat, de la utilització de la justícia per no fer frenar un problema polític. Jo en aquest sentit jo vaig explicar al grup parlamentari l'altre dia a Berlín que la meva teoria és el superatleta. És a dir, dels que esteu aquí al meu costat, crec que hem de buscar una velocitat en els propers mesos en la qual no podem negar el conflicte. És a dir, des de Junts per Catalunya jo crec que el candidat Torra a l'exposició que va fer era de continuar amb el conflicte, de buscar moments, de buscar oportunitats, perquè si ens rendim, diguem-ne, doncs els que estan a la presó no sortiran i per tant jo crec que hem de continuar el conflicte. Ara bé, crec que l'hem de continuar en una velocitat a la qual tots ens puguem sentir còmodes i per això dic la teoria del superatleta, és a dir, des de les tietes, les famoses tietes, que és una metàfora genial del que és el procés, des de la gent que pot estar més a la CUP, però jo crec que hem de buscar una velocitat a la qual tots ens puguem sentir còmodes i si tots puguem continuar caminant. Per què? Perquè si el procés ha demostrat és que no ens falta ningú i no ens sobra ningú, hem d'anar sumant. Hem arribat a aquest 50% i per tant jo crec que el que proposem nosaltres és aquest taburet que dèiem nosaltres, que és procés constituent amb la gent, des del Parlament, diguem-ne, fer república i continuar amb l'obediència republicana, polítiques republicanes, però llavors començar el procés constituent, gent i continuar una mica amb el conflicte. Això és el que presentàvem ahir i llavors si cas ho podem desgranar. I a mi personalment, l'1 d'octubre és un dia molt dur, perquè el dia 2 vaig arribar a la universitat i vaig veure les porres marcades d'estudiants, professors que eren incapaços l'endemà de fer classe perquè també els havien atonyinat, pas, diguem-ne, de la casa també que havia estat un abans i un després perquè no ens imaginàvem aquesta brutalitat i a partir d'aquí, el dia 8 em va trucar el president, vaig dir, aquesta vegada sí que si creus que puc servir d'alguna manera, doncs servir. I en el nostre grup parlamentari, perquè ahir en Sabrià li vam recordar després, tenim també exmilitants del PSC, de Junts per Catalunya, i també tenim exmilitants del PSUV, i per tant ens hi sentim molt units també amb aquesta tradició històrica, perquè crec que efectivament no ens sobra ningú i al contrari ens falta més gent i per tant hem de buscar aquesta velocitat a la qual tots puguem continuar a empènyer i sobretot que els presos i els exiliats puguin tornar a casa. Bueno, doncs res, moltíssimes gràcies per haver-me convidat, molt content d'estar aquí una vegada més, aquí a Salt, i parlant d'aquesta qüestió, i recordant els presos i les preses. Comparteixo fil per ran del que han dit, els meus companys, la Gemma i en Paco. Penso que també és molt i molt important no oblidar mai els presos, sempre recordar-los a tot arreu, no només en els actes que fem, sinó en la nostra vida quotidiana, en el nostre lloc de treball, amb els nostres veïns, amb els nostres amics i amigues. No podem normalitzar la situació que en ple segle XXI hi hagi unes persones preses per haver posat urnes i per haver defensat idees de forma democràtica i pacífica. Això em porta una mica a la reflexió que penso que molta gent potser no se l'havia fet mai, però que els fets històrics que hem viscut en aquest país els últims mesos, les últimes setmanes, gairebé els últims dies, doncs ens ha de fer veure que realment ens estem enfrontant a una dictadura. No estem en el marc d'un estat democràtic en el si de la Unió Europea i ja està. Estem a dins d'un estat amb un passat democràtic molt dubtós, un estat que no va fer una transició en ruptura com fan tots els estats democràtics, i això ens porta a veure que efectivament ens enfrontem a una dictadura que està disposada a utilitzar tots els mitjans repressius, judicials, polítics, mediàtics, policials, militars i els que faci falta per ofegar una revolta democràtica que és el que hem estat visquent a Catalunya els darrers mesos, o els darrers anys, perquè la cosa va començar ja ascendentment ja fa un temps. Contestant potser una mica la pregunta concretament, jo crec que la valoració que hem de fer ha de ser positiva, en tots els sentits, malgrat que ara mateix estem aguantant un ruixat terrorífic, perquè és així, tant meteorològic avui com un ruixat
polític, persones a la presó, persones exiliades, persones represaliades, persones perseguides. Vull recordar també una persona del CDR, la Tamara, que va ser detinguda i acusada de terrorisme, amb tot el que això implica, un desplegament policial descomunal en el seu poble, Viladecans, o un company d'aquí de Girona, que viu a Salt, em sembla, que és l'Ema, que va tallar les vies, com jo mateix, també era allà tallant les vies, i està en cerca i captura, i en qualsevol moment la policia el detindrà i li faran una acusació de desordres públics. Doncs penso que, malgrat tot això, la valoració és molt i molt positiva. I també, una mica la Gemma ho va parlant, aquesta mena de metàfora, però sí, les tietes de l'ANC, jo les vull reivindicar, perquè jo el dia 1 d'octubre estava en un col·legi electoral amb persones de tot tipus. Hi havia persones grans, dones grans, que estaven allà defensant la democràcia amb els seus cossos, i allò va ser absolutament emocionant, va ser una gesta èpica com pocs pobles han fet al llarg de la seva història, no? Per això jo crec que la valoració és molt i molt positiva, perquè l'1 d'octubre va ser una mica la república de l'1 d'octubre, la república que ens va agermanar a totes i tots. I en aquest sentit jo estic convençut que el que hem fet a Catalunya i el que estem fent encara, malgrat totes les dificultats, malgrat l'aparell repressiu d'aquest estat antidemocràtic, és una lluita universal per la llibertat. Ho hem fet a Catalunya i ho hem fet per defensar la nostra república, i aquí ens estem trobant gent que prové de la classe obrera, com en Paco o jo mateix, o molts dels que estem aquí, i gent potser de classes més mitjanes, que potser aparentment eren més moderades, però que junts hem desafiat el poder antidemocràtic d'un estat que segurament a nivell internacional la seva imatge ha quedat molt i molt malmesa. Per això penso que el que hem fet és proclamar una república, que és veritat que potser políticament no és una república encara, però la vam fundar el dia 1 d'octubre, i això és un exemple per tot el món, perquè mitjançant la lluita pacífica i no violenta ens hem enfrontat a uns lobbies de poder molt poderosos que estaven molt ben acostumats, a unes estructures polítiques molt anquilosades, que vivien molt bé perquè ningú les qüestionava, i segurament hem posat la llavor d'un canvi, la llavor d'un futur de llibertat, que jo estic plenament convençut que arribarà. Trigarà més o trigarà menys? Patirem més o patirem menys? Perquè això també m'agradaria deixar-ho clar. Jo penso que la repressió no s'ha acabat, probablement entrarà més gent a la presó, però és igual. Hem de fer pinya, plegats, ser empàtics, ser solidaris i no fluixar, i la nostra lluita s'estendrà, n'estic convençut, a d'altres parts del món. I endavant, i no ens rendim. L'esperança està molt bé, però també crec que ara un dels reptes que tenim nosaltres és el tema de la fractura social. Nosaltres, jo hi estava al Parlament i estava veient 5 diputats de Ciutadans menjant xiclet allà davant. I deia, ostres, jo a la classe es menjaven xiclet, es sortia fora. I estava al Parlament assentada i em veia 5 menjant xiclet, no? Amb això el que us vinc a dir, que és que ara un dels arguments també que hem de combatre és el tema de la fractura social. Perquè aquí ells hi volen jugar-hi això, i l'extrema dreta està pujant. L'altre dia estava al Tribunal Suprem i veia els 3 advocats de Vox i aquesta gent que els paga i d'on surten, i aquesta gent, l'extrema dreta a Espanya, la lluita aquesta entre el PP i Ciutadans, no ens afavoreix, perquè el PSOE està amagat i Podemos ja ha dit que no diran res. Llavors el que crec que hem de combatre molt aquí internament és aquesta idea d'un sol poble, en el sentit que Catalunya és un sol poble, i en el sentit que nosaltres, si bé hi ha persones que pensen diferent, hi ha gent que és unionista, o hi ha gent que és independentista, o hi ha gent que és federalista, però des de la diversitat del pensament, que òbviament hi ha una tensió, el que no podem mai és comprar aquest discurs de la fractura social, perquè la fractura social són ells. La fractura social són ells quan es mofen que hi ha presos. La fractura social són ells quan diuen que a Catalunya no hi ha un creixement econòmic, com deia en la campanya. Aquesta setmana aquesta senyora ratifica que sí que hi ha un creixement econòmic a Catalunya des de fa temps, i el creixement econòmic, no ens enganyem, no són uns independentistes que tiren del país, no, som un sol poble que creix i que tira endavant. I per tant, aquest discurs de l'esperança en el context actual prendrà molt en compte amb el discurs de les fractures socials, perquè ells és el que volen vendre, és el que posen llavors, diguem-ne, i per tant aquí nosaltres, els que som independentistes, els que volem una república, hem de ser molt intel·ligents en com afrontar això i sobretot explicar que quan aprovem la renda mínima garantida l'aprovem per tothom, tant pels que són independentistes com pels que no, i quan aprovem polítiques públiques de progrés són per tothom, i llavors això no crea fractura, no? I aquí sí que
En el context actual això sí que ens fa una mica de por i nosaltres com a Junts per Catalunya aquest és un argument que hem de treballar i crec que és bo que tots plegats en siguem conscients perquè pensar diferent no vol dir fracturar. Fracturar vol dir posar gent a la presó per les seves idees. Fracturar és l'octubre perquè vols votar t'hostien parlant clar. Aquí és on hi ha la fractura, però pensar diferent hem d'arbitrar els canals per poder pensar diferent i la millor manera és votant. Yo reforzaría lo que está diciendo la compañera. La verdad es que nosotros, nuestro momento épico fue el 1 de octubre. Aquello fue magnífico, aquello fue algo que un pueblo quiere votar a pesar de todo lo que pueda pasar. Según llegaban las noticias en mi colegio, estábamos horrorizados, pero había vecinos que no eran independentistas y bajaban a votar, aunque votaran que no, porque no podían consentir aquello, no podían ver por los medios sociales, porque claro, en la televisión no salía, no podían ver aquello, imparciales quedándose en casa. Sobre la fractura, todos los pueblos tienen diferencias de clase, tienen diferencias políticas, tienen diferencias incluso religiosas, pero aquí no hay ninguna fractura, la fractura la quieren hacer ellos. El ciudadano ha nacido para hacer, o ciudadanos, o como se llame, ha nacido para hacer fractura, ya desde buen principio. La fractura la quieren hacer ellos. Y nos es muy importante lo que ha dicho la compañera. Tenemos que tratar de ganarnos, aunque sea ganándonos con amor, porque si no nos podemos ganar, esto es un partido que si no lo jugamos nosotros, lo jugarán ellos. Y si lo juegan ellos, sí que nos dividirán por completo. Seremos una sociedad dividida, aunque podamos declarar la república. O sea que tenemos que jugar a ganarnos a la gente como yo, a la gente que está equivocada, a la gente que tiene un sentimiento de identidad. Todos tenemos un sentimiento de identidad, todos podemos tener un sentimiento de identidad, porque si no los catalanes no tendríamos sentimiento de identidad tampoco. Así que tenemos que respetar su sentimiento de identidad y tratar de ganarlos con esto que contaba ella. Con ganarlos, con decirles que la república es para todos, que el bienestar que queremos conseguir es para todos, que no estamos luchando por ninguna clase social, porque además la república se consigue con todas las clases sociales, que estamos luchando por una república y que luego Cataluña será lo que quieran los catalanes, que para eso será una democracia y habrán elecciones para elegir. Pero que ahora estamos luchando por todos y para todos, y que esta república será para todos y con todos, y que queremos cambiar un montón de cosas. Queremos recuperar nuestro déficit fiscal, queremos hacer mejores infraestructuras, queremos exportar más, queremos tener soluciones mejores, queremos tener una Renfe que no sea Renfe, que sea los ferrocarriles catalans, queremos tener todo lo que podamos hacer, trabajo, sobre todo trabajo, trabajo y trabajo, para que esta república sea un bienestar para todos. Jo penso que aquesta qüestió que estan plantejant és inajornable, ho hem d'abordar. Ho hem d'abordar i la gent independentista doncs, hem d'assumir i acceptar que a Catalunya ara mateix hi ha partits polítics i sectors econòmics que estan abonant el discurs de la fractura social i que cada vegada ho faran més. I alerta, no només ho està fent la dreta, això no només ho diu Ciudadanos, l'Albiol, el PP i el PSC, no només ho diuen els 3 del 155. Els comuns, i m'encantaria molt tenir aquest debat, també s'estan abonant amb el tema de la divisió i jo penso que aquí és un moment per agafar i començar a debatre i parlar-ne. No pot ser que gent d'esquerres estigui abonant el fantasma de la divisió per la qüestió democràtica de Catalunya i que en canvi no es digui res sobre què és el que realment genera divisió. Les desigualtats econòmiques generen divisió. Els rescats de la banca generen divisió. L'estafa de les pensions genera divisió. En canvi, l'altre no té per què generar divisió. Que pensem diferent i que ens volem expressar a les urnes no ens ha de dividir, al contrari, en allà ens trobem tots, uns pensaran d'una manera o d'uns altres. El que passa que anem alerta, perquè això ho està fent també, per exemple, tots els mitjans de comunicació, estan atiant el fantasma de la divisió. I bàsicament diuen que som nosaltres, la gent independentista, o el 48 o 47 o 50% partidaris de la república, els que hem creat un conflicte identitari a Catalunya. Jo crec que això anirà més i ho hem de combatre. I la manera de combatre-ho doncs, és dialogant, debatent, intentant convèncer que aquesta república és i ha de ser per tots. I també penso que nosaltres hem de fer reflexions sobre el tema llengua, sobre el tema cultural, etc. Bueno. Aquí també
amb el tema de la República, jo sempre deia que fixeu-vos les últimes dades del CIS. Jo he parlat i vaig estar a Madrid i vaig estar amb un politòleg que surt bastant als mitjans de comunicació i m'explicava que el Podemos, els alts dirigents de Podemos, han dit, mireu, a partir de gener nosaltres no direm gaire més res perquè estem perdent vots. I Pedro Sánchez igual, llavors fixeu-vos les enquestes del CIS, com a partir del gener ara havia tornat a pujar a Podemos. I això és realment el que em preocupa, és a dir, a l'altra banda, la suposada esquerra, diguem-ne, transformadora, perquè està creixent la dreta, doncs no hi ha cap programa. Llavors, escolta, la gent republicana, catalana o que se senti espanyola, és igual, han de veure que ja tenen més possibilitats d'estar en una república a Catalunya. O sigui, jo prefereixo viure a la república espanyola que en una monarquia catalana, no sé si m'explico. Llavors, aquest també és un argument que hem d'intentar tirar. I realment, l'altre dia el president Puigdemont també ens deia que segurament el PP serà el banc dolent, serà com Bankia, en el sentit que tot ara serà corrupció al PP, a canvi que l'IBEX 35, tots els poders de l'estat espanyol, quan dic poders, no només penseu en el govern espanyol, penseu en el rei, penseu en els... O sigui, no, el govern espanyol no, l'estat espanyol. L'exèrcit... Doncs clar, aquests ara el que fan és revaloritzar Ciudadanos, i per tant, aquí és on hem d'anar molt en compte, i jo estic molt d'acord amb aquest discurs, no només d'independència, sinó dotar-lo de contingut al Parlament i dir que fer grans debats. Com ens agradaria això? Això. Per què no ho podem fer? Perquè tenim aquest estatut total, i intentar treballar això també des del carrer. Jo per això avui estic aquí, estic fet de caldo, perquè no he aguantat tots aquests dies caldo, però és on realment té sentit per créixer. El Parlament no comença i acaba res, és aquí on comença tot. També s'ha de dir, si em permets un segon, que una part de l'esquerra, diguéssim, que acusa la CUP que ens hem aliat amb la dreta per garantir el... És igual, jo t'ho dic tal com es diu. La CUP, l'esquerra independentista, s'ha aliat amb la dreta per fer processisme i perquè res no canviïn. Aquest és una mica el discurs que hi ha instal·lat en l'esquerra, en els comuns. Yo lo que veo es el problema, los independentistas o los republicanos catalanes, estamos cogidos en un emparedado. Los de arriba saben que es una revolución y le tienen miedo. Los de arriba, los catalanes, que parlen molt bé català i que s'expressen molt bé a la televisió, tenen por. Tienen poco porque están muy acostumbrados a las leyes españolas que les permite todo y no saben qué les vamos a hacer nosotros o temen que nosotros les controlemos Hacienda, les controlemos muchas cosas. Esos no quieren porque tienen el corazón a la izquierda pero la cartera a la derecha y no quieren. Y los de abajo les pasa como siempre, esa izquierda radical que si no hacen la revolución ellos no vale. La de que hagan los otros no vale, la nuestra es la buena. Porque claro, ¿cómo van a hacer estos una revolución si están con los burgueses, si están con el CIU y están con... No, entonces nos quedamos solos. Y no hay que dejarles que lo hagan así. Somos la mayoría y como somos la mayoría vamos a ganar por mayoría y vamos a hacer una república para todos. Vuelvo a repetirlo porque es muy importante. Fijaros vosotros, necesitamos ganarnos a la gente como yo, a la gente que todavía no ha hecho el chip que he hecho yo. Lo necesitamos, pero no para que nos voten, que también, porque queremos un país cohesionado, no queremos fractura, queremos un país cohesionado y no nos podemos permitir el lujo de hacer un país que no sea cohesionado, porque si no tendríamos un cáncer dentro de ese país. No podemos permitirnos ese lujo, o sea que tenemos que ir a los barrios que no nos quieren o todavía no nos conocen y explicarles e incluso hacer cosas sociales, dedicar unas horas sociales nuestras para que vean que queremos hacer una república también para ellos. Mira, yo estoy pensando, yo soy profesional de trabajo y estoy pensando en hacer cursos de formación profesional. O sea, estoy pensando cualquier cosa con tal de que vean que sí que hay... Mira, están muy hartos de palabras, eso también es verdad. Los han engañado el PSC, los han engañado no sé quién, los han engañado no sé cuánto. Y están muy hartos de palabras. Hay que irles con hechos y hay que trabajar con hechos y hay que trabajar demostrándoles que los queremos y los queremos con nosotros. Jo trobo molt interessant que ells hagin anat destacant, a més del guió que plantejàvem, tot allò que els ha semblat allò molt important ara de posar sobre la taula i certament el tema aquest de la fractura és ben veritat que estan insistint contínuament
els que diuen que hi ha perill de fractura són els que estan intentant provocar-la. Em sembla molt interessant que poseu això a sobre de la taula. Per continuar una mica, en aquesta primera part plantejàvem una mica el creixement d'aquest moviment polític, no? com arribem una mica fins aquí, com ho hem viscut. Si us sembla, junto la segona i la tercera part, perquè en definitiva estem parlant una mica de tot. I una mica aquesta segona i tercera part d'aquesta taula rodona venia a dir, a partir d'aquesta tardor de 2017, una mica el desenllaç d'aquest moviment que es va acumulant, on es produeix el referèndum de l'1 d'octubre, la repressió que hi va haver, la proclamació de la República, els empresonaments, els exilis. És a dir, aquesta tardor ha sigut la tardor de la repressió, però també la tardor on ens hem trobat, on ens hem identificat, on hem sigut ferms. I a partir d'aquí comença aquest nou escenari que hi ha en aquests moments, que és ja plantejar-nos una mica el futur, i la pregunta que els vull traslladar és: pot ser esclafat un moviment democràtic i pacífic amb la repressió? I hi ha possibilitats d'avançar? És una pregunta que la fem perquè hi ha molta gent que se la fa, aquesta pregunta, no? I diu: ostres, sí, nosaltres ens anem aquí manifestant, nosaltres ens anem aquí mobilitzant, però l'Estat té la força. I l'Estat ens empresona, l'Estat acaba provocant que hi hagi gent que marxi a l'exili, continua amenaçant que si fas tal cosa, doncs et posaran a la presó, des del president del Parlament fins als alcaldes, fins als mestres, fins a tothom. I aquesta pregunta una mica la gent se la fa, no? Podem ser esclafats amb la força? Tenim possibilitats de tirar endavant a l'hora de plantejar el futur? Bueno, yo diría que si somos muchos, no, imposible. Si somos muchos, no, imposible. Mira, el otro día ayer estuve en Tortosa y allí un pintor había hecho un dibujo, estuve en la plenaria de la sectorial, del plenari de l'assemblea, havia hecho un dibujo i era un grup de gente, un grup de catalans, un grup de gent que estava empenyant per no caure en un precipicio que tenía detrás, que era un foso de mierda, así mismo, como lo digo. O sea, que el problema es que o avanzamos o ni un paso más a detrás, o nos caemos en el foso de mierda. El problema es ese, que es que España no tiene salida, España no tiene solución para las pensiones, no tiene solución para futuro, no tiene solución empresarial, no tiene solución para el trabajo, no tiene nada. Y si no avanzamos, nos caemos en el foso. O sea que la solución es que nos han puesto contra la pared, y si no somos capaces de romper la pared, no tenemos futuro. Mirad, las pensiones es algo que no va a tener futuro España, porque España no tiene un proceso de trabajo, no tiene un futuro en su forma de trabajo, en su forma de producción. No hay una producción capaz de hacer productos con valor añadido para que luego se puedan exportar o para que luego se pueda sacar un producto, o sea, un beneficio que pueda pagar buenos salarios. Los únicos que son capaces de hacer eso son el País Vasco y Cataluña. Si no somos capaces de sacar a Cataluña de ese proceso español, nos hundimos con ellos. O sea que no tenemos futuro si no salimos con una república o somos capaces de independizarnos de España. Jo crec que el tema de la internacionalització, per exemple, doncs, el president Puigdemont està fent molta feina allà, no tot és pública, però un dia sí que ens explicava que les pressions, quan va anar a fer la conferència a Suïssa, li deien que havien estat més fortes que quan va anar-hi el Dalai Lama. Per tant, sí, com va anar-hi el Dalai Lama a fer una conferència. A Berlín, els que hi hem pogut estar aquests dies, doncs la veritat és que la gent el coneix. És una passada. Berlín també és un lloc on té molt respecte a la dissidència pel seu context històric. Allà el coneix moltíssima gent, vull dir, està sopant i ja t'entra un senyor i li dona ànims i no sé què. Vull dir, a la televisió pública l'endemà del seu alliberament els presentadors anaven vestits de groc. Per tant, està fent molta feina que crec que pot ajudar. Ell sempre explica que a Bèlgica es van posar les mans al cap bàsicament dues coses. Primer, l'1 d'octubre, amb la violència d'octubre, i segon, amb el discurs del rei.
Ell sempre diu que el discurs del rei a Bèlgica, doncs aquell senyor ja no seria el rei de Bèlgica, perquè amb la violència que es va diguem-ne, abraonar amb tots nosaltres, doncs ja s'ha deixat de ser el rei. De fet, segurament per molts de nosaltres ja ho ha deixat de ser, no? Per tant, jo crec que ara el que toca és recuperar el govern. Nosaltres hem mantingut el conflicte perquè hem cregut que cada proposta de candidat hi ha hagut una vulneració de drets fonamentals. El tema en Jordi Sànchez, Nacions Unides, fixeu-vos que va filtrar que havia acceptat la demanda del president Puigdemont contra el govern d'Espanya o de Reina d'Espanya, on ho va filtrar els mateixos que havien dictat la resolució de mesures cautelars. També ara hem anat a l'ONU pel tema de l'encarcelament de Jordi Turull. Fixeu-vos que com a dret polític que s'empresoni una persona a meitat de la seva investidura és que vulnera tots els drets polítics de l'article 23 i següents de la seva Constitució. Per tant, en aquest sentit hem anat intentant fer veure que l'estat democràtic no hi ha les garanties polítiques, les garanties, diguem-ne, mínimament democràtiques amb un poder judicialitzat. L'altre dia estava no sé quin lloc i em van preguntar Gemma, quan sortirà la resolució sobre l'extradició? I els deia, és que clar, el govern, la justícia alemanya no és com la justícia espanyola. Jo me'n recordo els consellers dels últims dies, és tot el dia mirant el mòbil, OK Diario, Libertad Digital, Crònica no sé què. Per què? Perquè hi havia totes les notícies filtrades del que farien els jutges. Ara mateix van tenir alguna intuïció del que pot passar, però no, la justícia alemanya és independent, i cada vegada que anem mantinguent aquest conflicte, doncs el que es va veient des d'Europa, ja sé que els càrrecs principals no són però, diguem-ne, no s'han posicionat, però perquè els càrrecs segons i tercers a moltes institucions europees són càrrecs del PP, o són dones de càrrecs del PP, Per tant, aquí s'ha de fer tota una feina, però no caiguem en la desesperança perquè cada vegada a Europa el tema català és més sobre la taula i el que hem de fer és recuperar el govern. Jo soc de les que crec que el 155 no marxarà mai, jo les del govern efectiu, jo no ho crec, és a dir, sí, hi haurà uns consellers, però aquests consellers, fixeu-vos ahir que en Quim Torra estava fent el debat i ja li estaven dient que s'aniria a Extremera i hi havia pocs fent vídeos dient que farien tot el que poguessin perquè anés a Extremera i perquè creués el pati d'Extremera. Per tant, a veure, no siguem ingenus perquè jo crec que no hem de ser que tot el Vox i el que siguin faran totes les accions penals davant la justícia espanyola que està polititzada i que s'han erigit com els protectors de la unitat de la nació espanyola, per aplicar la repressió. Per tant, jo crec que hem de fer govern, intentar fer lleis que ens els continuen tombant, a demostrar igualment quin país volem, quin progrés volem, quina igualtat d'oportunitats volem per tothom. El focus exterior jo crec que amb el president Puigdemont estarà obert, les extradicions tant de Suïssa com de Bèlgica com d'Escòcia no es resoldran fins que s'hagi resolt l'Alemanya, perquè serà un efecte en cadena, perquè els altres països diuen fins que Alemanya no hagi decidit no direm res, i per tant jo crec que hem d'articular això que us deia, aquest triple tamboret, que és fer república a través d'un Parlament amb obediència republicana, amb polítiques republicanes, la feina a l'exterior, diguem-ne, i llavors a través de la gent fer un procés constituent, fer debats, fer trobades, fer coses, diguem-ne, que els catalans ja les sabem fer, per intentar demostrar quin país volem, quina república volem i poder trobar una altra oportunitat, un altre moment de l'1 d'octubre, perquè clar, el desobeir, jo el dia 30 era al Parlament i vaig marxar a les 11:15 de la nit. I jo no seré molt explícita perquè mai serà ja aquí dalt meu, perquè sempre estem bastant vigilats, però a mi, diguem-ne, mentalment, quan vaig dir que sí, vaig fer un procés mental de què em podia passar els propers mesos, diguem-ne, i mentalment estic preparada jo i els que estan al meu entorn, però el desobeir, més enllà de dir-ho, hem de posar en pràctica el per què, quins costos i beneficis té i quins són els següents passos. Per tant, el que deia el candidat Torra és el que creiem nosaltres, crear moments com l'1 d'octubre, oportunitats com l'1 d'octubre, que vagin caient les caretes aquestes del govern espanyol i de l'estat espanyol i a partir d'aquí anar convencent a través de, com aquí, aquests llocs, però també hem d'anar a llocs on segurament no havíem anat mai, sense por, diguem-ne, a defensar les nostres idees, encara que ens insultin, encara que passi el que passi, i allà fer-nos anar aconseguint a través d'aquesta caiguda, d'aquesta careta, intentar cada vegada més ser persones, diguem-ne,
per aconseguir aquesta república, perquè és que no hi ha altra alternativa. Quina alternativa heu sentit vosaltres de l'altre costat? Jo li deia, i una de comuns que tenim al costat, però què ens oferiu? Quina proposta teniu? Si jo em sento, ara diré aquí, depèn d'on t'ho posin, no? Però em sento que aquests 2 milions de persones, jo abans d'ahir d'anar a un congrés de reforma constitucional a València, jo hagués anat allà i els hagués dit, teniu una proposta de reforma a la Constitució valenciana, que està molt bé, i però és que clar, hi ha 2 milions de persones que ja han marxat mentalment i que la relació amb Espanya és burocràtica i després que ens haguessin hostiat. Llavors ja sí que no hi ha marge diguem-ne, per tornar. Què plantegeu fer tant d'això? No hi ha proposta per part ni dels comuns, ni de Podemos Lliurar, perquè saben que els n'hi ha els vots, ni molt menys de Pedro Sánchez i el Partit Socialista. Per tant, jo crec que el moment és molt complicat i hem de fer això, no? Procés constituent amb la gent, el Parlament continuar lluitant i aprovar lleis d'obediència republicana i un govern que governi, però tampoc ser ingenus i pensar que tindrà les mans lliures perquè cada moment tindrà l'amenaça sobre qualsevol cosa que facin. Molt bé. Bueno, doncs una mica en la mateixa línia, penso bastant igual que ells dos, que la Gemma i que en Paco, però ara introduirem alguns matisos. Una mica responent directament a la pregunta que ha dit en Ramon, pot ser un moviment democràtic esclafat? Mireu, jo vaig ser regidor durant 4 anys, vaig tenir l'experiència electoral i vaig aprendre que no es pot dir mentides a la gent, que s'ha de dir el que es pensa, tant si estem equivocats com si no, el temps ho dirà. Jo sí que penso que un moviment democràtic pot ser esclafat i que hem de dir-ho obertament i no passa res. Mireu, la nostra lluita va començar ara fa uns anys, va agafar molta intensitat a partir de l'octubre, però va coincidir en el temps amb 2 revoltes més que hi havia d'altres parts del món. Una és la revolta que hi va haver-hi en el Rif, al Marroc, en el cor del Marroc, protagonitzada pels amazics, que aquí a Salt i a Girona viuen moltes persones de cultura amazic i de llengua amazic. Tenim una diputada amazic nosaltres. És veritat, tens raó. La salut. I a més coincidia amb un altre moment històric de lluita d'alliberament nacional i social en un context molt més convuls que el nostre, ens podem ni imaginar, que és l'Orient Mitjà, que és la nació kurda. Sí, tant. Kurds i rifenys, o kurds i amazics, han estat esclafats per diversos estats. Això no vol dir que hagin estat derrotats. Podem ser esclafats com a moviment democràtic, sí, però no ens rendim ni serem derrotats definitivament. Però hem de prendre consciència, i no em cansaré mai de dir-m'ho, encara que a vegades hi hagi gent que em diu que sóc massa negatiu, penso que és millor ser realista, hem de prendre consciència que ens enfrontem a una dictadura. I alerta, una dictadura que durant altres èpoques ha tingut forma de dictadura formal, ara té forma d'estat democràtic formalment, però la pràctica és una dictadura, però que és una dictadura que està tolerada per Europa. Jo, personalment, amb Europa mai he confiat gaire. La Unió Europea és la mateixa Unió Europea que va exportar l'esclavisme, que ha fet extractivisme de matèries primeres arreu del planeta i que ho ha arrasat tot sense cap mena de contemplació, i és la mateixa Unió Europea que va tolerar 40 anys de franquisme tranquil·lament. Què vull dir amb això? Que la situació és complexa, ara bé, hi ha moltes esperances pel futur. Jo crec que el nostre moviment democràtic té molt de futur i crec que on s'hauria de posar l'accent és en buscar aliances internacionals, però no per dalt, Jo, sincerament, amb els estats poca cosa hi confio. Hi ha molts interessos per mercats emergents, interessos per matèries primeres. Els estats s'entenen entre ells, però és veritat que a Suïssa, a Alemanya, a Bèlgica, a Holanda, a Portugal, a Finlàndia, hi ha gent que ens fa costat. No sé si vau tenir l'oportunitat d'ahir de veure el famós programa Preguntes Freqüents i l'entrevista que li van fer a l'advocat de la Clara Ponsatí. Rector, Un rector universitari, un advocat de prestigi que està considerat el millor advocat d'Escòcia, que hi ha un premi, tu que estàs en el gremi. Doncs allò era increïble. Vau veure la discussió, no podem titllar-ho de discussió, amb aquell personatge d'Ocdiario, que ja havia dictat la sentència de tots els presos. Esclar, a nivell internacional ens hem guanyat les simpaties i el suport d'infinitat de gent, i jo penso que aquí rau part de la nostra força. Ja que entràvem en més matèria i la Gemma deia això, jo també penso que ara la nostra feina ha de ser desplegar aquest procés constituent. Alerta, que serà reprimit, no ens enganyem, farem debats públics al carrer i pot ser que ens enviïn més violins. Però és que esclar, democràticament tenim tanta força a nivell mundial que jo crec que acabarem desbordant l'Estat, per més difícil que sigui. Yo quería añadir solo un comentario a la compañía. Dice, ¿qué país volem? No, es que habría que admirar qué país tenemos
y lo diré en un momento, en muy poco tiempo. ¿Qué país tenemos? Cuando se habla del milagro alemán, tened en cuenta que nosotros, Cataluña, en el 40, estaba completamente arruinada. Quizás fue la que más sufrió la guerra civil, que fue una guerra de verdad, lo otro fueron guerrillas, una guerra de verdad, sobre todo la batalla del Ebro. Cataluña estaba completamente arruinada. Bueno, pues en 10 años estuvo recibiendo ya gente a trabajar de toda España. En 1950 ya estuvo recibiendo gente para trabajar de toda España porque no había trabajo en ninguna parte de España. Conmigo, con mis padres, que me trajeron de pequeño, vinieron 2.800.000 personas de toda España. 2.800.000. ¿Sabéis cuánta gente había en Cataluña en aquel momento? 2.900.000. Doblamos la población. Dice, no había viviendas, pero ¿cómo vas a hacer viviendas en 10 años? Doblamos la población. Bueno, pues si esa gente no es capaz de razonar, si esa gente que tenemos que ganarnos, no han de ser muy inteligentes, si no son capaces de razonar que eso fue el porvenir para ellos y para sus hijos, si no son capaces de razonar que ese país les dio trabajo cuando no les daba nadie trabajo, porque en Madrid podía haber trabajo, pero era para los vencedores, aquí había trabajo para los perdedores. Aunque viniéramos como si fuéramos ganadores y queríamos que obligar a la gente a que hablara nuestro idioma porque éramos de España, pero vinimos como perdedores aquí. Y nos dieron trabajo a todos y elevamos el nivel social de nuestros hijos. Yo, cuando vuelvo a mi pueblo, me doy cuenta de que gracias a que vinimos aquí tengo un nivel social muy superior a mis primos que se quedaron allí. O sea que si esos no son capaces de reconocer eso, sobre todo recordárselo, si no son capaces de eso, no sé a qué puedan ser capaces a los que les quieren volver a donde les echaron. Portem bastants mesos on tota una colla de gent no hem parat de mobilitzar-nos setmana a setmana. No hi ha hagut setmana que no hi hagi hagut mobilització aquí a Salt, des de concentracions fins a manifestacions, fins a actes, xerrades, concerts, absolutament de tot. I ara una mica volia passar com a aquesta part final, la veu aquestes persones d'aquí a Salt que portem molts mesos aquí mobilitzats, que també puguin plantejar si algú té alguna pregunta o alguna reflexió que vulgui fer, en aquesta part final recolliríem aquestes preguntes o aquestes reflexions que vosaltres vulgueu plantejar. Si hi ha alguna. M'heu sentit bé? Sí. Ell té una pregunta a fer, necessitaríem un nen. Bueno, qualsevol d'aquests ja ho compartim. Sí, però sí que el necessitem. Ja l'he deixat llarg. Per la Gemma. Suposo que esteu preparats per lo pitjor, no? Tots els que esteu a Junts per Catalunya i els que entraran al govern. La meva idea és que com més gent hi hagi per allà de l'extrema i companyia, més bo serà per nosaltres. Però esclar, jo no hi seré, potser hi sereu vosaltres. Ho sabeu, no? En sou conscients d'això? O no us fiqueu? Però esclar, la lluita continua i ha de continuar malgrat tot. Només volia... Com es diu vostè? Pere. Pere. Nosaltres avui som 13 de maig. A mi em va trucar el president Puigdemont el 18 de novembre a les 9:13 al vespre. La meva família havia estat a l'exili 4 anys. El meu avi, el mossèn Camil, havia estat a Lió. I quan va trucar el president Puigdemont vaig parlar amb els meus pares, amb les sogres, tinc fills petits, i per tant, diguem-ne, jo sé molt bé què faria, però diguem-ne que estem preparats, diguem-ne. Jo li deia al meu fill, jo tinc fills petits, durant la campanya electoral vaig fer un debat, com ara aquí, i em van sortir des d'Okey Diario i Libertad Digital, i em van dir que havien d'imputar per delicte d'odi, que m'hi entra la custòdia dels meus fills. Llavors, estem preparats dintre la dificultat d'estar preparats i quan t'hi trobes, no? Però nosaltres el dia 30 anàvem a desobeir, tranquil·lament. I ho haguéssim fet perquè jo creia que el fonament del que anàvem a fer era obeir els vots. I jo era la diputada que en aquell dia anava a defensar el vot de Junts per Catalunya i ho feia amb molta tranquil·litat perquè entenia que no fèiem res mal fet, diguem-ne, no? Però bé,
no passa res. El candidat Torra també està molt mentalitzat de tot. Jo no sé si aniria a la presó perquè tinc nens petits i potser agafaria algun altre camí. Però... sí, veureu, el meu fill ja m'ho diu. Però sí que en aquest sentit estem mentalitzats. El que passa que també és veritat que hem de buscar una velocitat republicana de 70 diputats. No en fem prou amb 4, ni amb 34, ni amb 32. Hem de buscar una velocitat de tots. I la velocitat de tots és que aquest país, l'1 d'octubre, quan va tenir força, és perquè tots apretàvem. I per això es deia aquesta teoria del superatleta. No li podem exigir, no podem continuar un conflicte en el qual li demanis a una persona que sigui un triatleta, no? Sinó que hem de buscar una velocitat que tant una persona de la CUP o un nano de la CUP o una persona convergent, que en tenim 3 a la presó, o una persona d'Esquerra Republicana o una persona dels comuns que dubta, es puguin sumar. I aquesta jo crec que és el repte, perquè amb 34 tampoc anem enlloc, sinó que hem de buscar la velocitat republicana de 70, i això són el que aquests 3 mesos ens ha costat molt. Jo li deia a en Jordi, que ara tenim la Salua, que és a Masic, que ella diu que ara té una doble causa, i clar, el president Puigdemont a la presó hi havia curs, no? I es explicava que li volien netejar l'habitació, li feien pizzas kurdes, no? Perquè el van reconèixer de seguit i li van reconèixer aquesta realitat, no? Jo crec que, home, jo tampoc vull que hi hagi més presos, perquè jo li dic, jo he creuat el pati d'Estremera, he creuat el pati de sota el Real. A més vaig tenir la sort de poder entrar, no sé com va anar, vaig preparar un dossier de més de 100 pàgines de notícies, on vaig poder entrar a cada un d'ells, i ells el que em demanaven és sobretot, els vaig poder posar les fotos de Cavall Bernat, com pujaven, la notícia de l'Express, del The Time, altres notícies d'altres mitjans que diuen que estan perdent el govern espanyol, la lluita, i ells sobretot em deien, nosaltres estem aquí forts i sabem que al carrer, que això que deia, Ramon, que esteu mobilitzats, que no ens oblideu, que no sé què, aquesta és la seva força. Ells saben molt bé, almenys els que en Jordi Sánchez, en Rull, en Turull, en Forn, saben molt bé que són els que vaig estar, perquè hi són, saben que són hostatges i sobretot que valgui la pena. Però nosaltres sí que estem preparats dintre les dificultats. De fet, aquell dia al vespre, quan et truquen, el context no era fàcil per dir que sí, has d'estar disposat, doncs, els dos camins que cadascú legítimament tria. Espero que no hi hagi més gent perquè realment treure'ls d'allà costarà. Aquesta és una altra cosa que el govern efectiu no es trobarà a la presó. I a mi és una cosa que em fa patir perquè les expectatives les tenim, però no, ojalà m'equivoqui, però aquell dia ho digueu la veritat, i jo la meva veritat és que crec que no els traurà de la presó fer un govern efectiu ni fer un govern. Com a mínim fins al judici estaran allà. Si tenim sort que cau l'extradició per malversació, perquè la rebel·lió, per més que hagin dit, ja no es pot interposar recurs, només s'ha d'interposar per recurs si, per exemple, ara descobrissin que han comprar 50 F-14s, no? Però com que això no ha passat, doncs la rebel·lió ja ha quedat tancada i la malversació som relativament optimistes, diguem-ne, no? I per tant, una mica estem preparats, però hem de buscar la velocitat republicana de 70, no ens podem quedar ningú pel camí. No sé si he contestat, Pere. ¿Sí? Bueno, no solo los políticos, Jordi Sánchez y Cuixart están en la cárcel. Yo solo pido que si me llevan a Extremeña os acordéis de traerme las pastillas. Bueno, que sí, però... Sí, davant d'una altra pregunta. Hola, bon dia. Una altra qüestió. Jo voldria seguir el Parlament que ha dit el senyor Paco Martínez. Aquest senyor i jo tenim moltes coses en comú. Jo soc català de primera generació. Els meus pares són d'aquests 2.600.000 que van vindre de fora, eren gallecs, tots dos, i analitzant la situació actual, tal com hi viu, el nostre problema és com aconseguirem ser més, aconseguir aquest vot que no tenim i que no tindrem segurament. Aquest vot desapareixerà, marxarà aquest vot per llei històrica de vida. I aquí començarem a guanyar. Jo estatutaria que, per exemple, el meu pare, que evidentment al ser gallec va lluitar amb les forces franquistes, per tant vol dir que segurament va morir franquista. I això que vaig aconseguir que parlés català. Això sí que ho va fer-ho. Però era del Real Madrid, per tant, era molt possible que en una situació com actual m'estimava molt, creia molt en mi, però jo tampoc el puc manipular, el meu pare. Per tant, és molt possible que el seu vot fos contrari al meu. Per tant, el meu pare hauria neutralitzat el meu vot.
diríem que des del punt de vista de la nostra república era important que meu pare ja no hi sigui, perquè ja no neutralitza el meu vot. És lamentable, però és així. Ho dic perquè els que encara queden vius de la generació del 30 al 40, penseu que aquest any tenen 80, ara a vegades tenen 80 i pico d'anys cap a 90, però voten. I aquest és el vot que neutralitza el nostre vot. Poder el dels seus fills ja no, però encara existeix aquest vot. Per tant, la nostra lluita posterior és, com deia en Paco abans, ens hem de guanyar aquesta bona gent. La majoria ho són de bona gent. A part dels radicals que els tindrem sempre, o sigui, el Rivera, el Primo de Rivera existirà sempre. Tots els països el tenen. Però aquest vot que necessitem, aquestes complicitats noves, les aconseguirem amb els fills, com jo, d'aquests 2.600.000 que van vindre a Catalunya. I ja no parlem dels nets. Aquesta és la nostra gran tasca de futur. No solament amb l'enfrontament amb l'estat espanyol, com ha dit la diputada, d'una forma continuada. Nosaltres no tenim exèrcit, no tenim tanques, ni tenim avions, ni tenim guàrdia civil, ni tenim policia armada, ni tenim animals. Només tenim gent i estratègies. Per tant, jo estic d'acord completament en totes les estratègies que s'estan utilitzant per descol·locar l'estat espanyol. No tenim una altra cosa, estratègies. Tenim gent a la presó, però l'única cosa que tenim és, per sort, un president a l'exili, en el qual pot parlar cada dia del que vulgui i expressar-se a nivell mundial en totes les llengües que parla. Per tant, fa una gran feina fora i nosaltres ara hem de fer la gran feina dintre. Aconseguir complicitats, creieu-me. Les complicitats estan amb els fills com jo i segurament amb els nets, que segur que els meus nets seran independents. Mira, jo sóc una mica més esperançat que tu, de veritat. Mira, allí n'hi ha un vídeo, un reportatge d'Històries d'un futur. Hay dos personas que lucharon con los nacionales, incluso en brigada aquella de Cristo Rey o no sé qué de Montserrat, y murieron republicanos y independentistas. O sea que te aseguro que sí. Yo llevo, aquí hay compañeros míos de la sectorial de jubilats que te lo pueden decir. Llevo más de 300 conferencias por toda... charlas d'aquestes que doy yo. Mira, és el vídeo que és a Històries d'un futur, que aquí estic jo. Más de 300 charlas por toda Cataluña, hablando en castellano y dirigiéndome a mi gente, puedo nombrarlas, mi gente, sí, son los que, de los 2.800.000 que vinieron aquí, yo vine de pequeñito. Bueno, pues yo estoy convencido que he convencido a mucha gente, pero muchísima gente, y me lo han dicho, y me lo han recordado incluso coordinadors del territorial on he estat fent la xerrada. O sea que sí, son buena gente y además los puedes convencer. Es un sentido identitario que es difícil de quitar. Y yo tengo la táctica de que a un sentido hay que combatirlo con otro sentido más fuerte que el que pueda tener. Y entonces, para mí, el sentido más fuerte es el de la familia, más que el de la nación y más que el del país, de la familia. Y hay que recordarles que el futuro de sus hijos y sus nietos está en Cataluña como estuvo el suyo. Y ese es el combate para combatirle, valga la redundancia, para combatirle el tema identitario que toda la vida los liga a España. Gracias. Si em permeteu una mica afegir això que comentaven ara, una petita qüestió. Fa uns anys jo recordo, els independentistes de tota la vida, que ens plantejàvem el debat de si havíem de fer independentisme en castellà o no. I crec que hem de fer autocrítica una mica, els independentistes, que molta gent considerava que no, que allò era una mena de traïció, una mena de renunciar a no sé quines coses. Bueno, el temps ha demostrat que la decisió de no fer independentisme en castellà era i seria un error, si ara ho fem. Per sort, hem evolucionat i el republicanisme, que a mi també m'agrada parlar més poder de republicanisme que d'independentisme, el republicanisme ha madurat en el seu conjunt i jo penso que ara ja ni ens ho plantegem, fem independentisme o republicanisme amb la llengua que sigui, però potser ens falta fer una volta més i començar a entrar amb els nous catalans i catalanes, que hi ha molta gent que s'expressa en altres llengües, que no són ni el català ni el castellà i que bàsicament rep els inputs mediàtics dels partidaris de la unitat inquebrantable de l'estat espanyol, i això també és una mica perillós. Crec que hem d'entrar en els barris també a fer independentisme en àrab, en francès, en amazic, amb les 100 llengües pràcticament que hi ha a Catalunya en aquest moment que existeixen, no?
jo afegeixo, com he començat amb el tema de la fractura social, ara aquí obriré un altre meló, que és el tema de les municipals. Les municipals jo crec que també han de ser un altre moment en el qual crec que la gent sancionarà els comportaments de partit i no comportaments de país. Crec que les municipals poden ser un altre moment per, sobretot en el meu cas, crec que Barcelona és molt important. Sí, jo crec que és important i crec que les municipals han de ser un altre moment perquè el republicanisme guanyi a Catalunya. Crec que si ens hem sortit també ha sigut moltes vegades menys per visió de partit i més visió de país, diguem-ne, amb Òmnium, BNC, els CDRs, i per tant jo crec que aquest serà un altre repte en el qual no sé com ens en sortirem, però crec que també les municipals ha de ser molt important perquè Ciudadanos n'hi ha totes. Ciudadanos els inflaran de diners com ja van fer aquestes autonòmiques, perquè els cartells que tenien i el pressupost que tenien de 4 i 5 milions d'euros i 6 milions d'euros, que els altres no tenien, i deien, és que no hi ha cartells, bueno, és que ja ho hi ha tu, saps? Per tant, aquí les municipals, aquesta gent esperen anar a desembarcar a les municipals i aniran als barris a fer mal i a parlar de fractura i amb el tema de la immigració, diguem-ne, clar, aquesta gent, tu sents, i jo veig les mirades a vegades no són tolerants moltes vegades. És que els hi volen treure la sanitat. Per això mateix, llavors que aquí tenim un espai on anar a demanar aquesta igualtat d'oportunitats i tenim un espai on ens hem de fer forts. I per tant les municipals, ara perquè estem molt ofuscats amb el tema del govern efectiu i tot això, el 355, que ja m'agrada si ho trobem realment, però crec que les municipals també serà un espai on haurem d'anar a lluitar tot això. Yo he dicho que es un partido que tenemos que jugar y tenemos que ganar, porque si no la ganarán ellos, porque están preparados para ganarla y tienen dinero para ganarlo. O sea que tenemos que luchar sobre eso. Mira, yo pongo un ejemplo claro. En un principio yo me afilié a la Asamblea en el 2012. En el 2012 mi esposa puede, la meva dona, que es catalana de veritat, de naciment, puede decirlo. Había reminiscencia en dar charradas en castellano. Yo tuve alguna dificultad al principio para poder empezar a hablar en castellano para la Asamblea. Unas pequeñitas, pero las tuve. Hoy estoy en la cúpula de la Asamblea, votado popularmente por toda Cataluña. Y hablando en castellano, Moltes gràcies per haver vingut i breument començarà aquest dinar. Moltes gràcies. L'Anicizet em parlava de bon matí al portal mentre el sol esperava.